Bona nit, Terrassa tindrà aquest any un nou pla de mobilitat en vigència fins al 2020. L'Ajuntament està treballant en la seva redacció. El metro de Terrassa i el quart cinturó com a ronda de nord de la ciutat tindran un paper clau en la gestió de la mobilitat del futur de la ciutat. Ho expliquem de seguida, després del sumari. El més valorat pels clients de les botigues de Terrassa Centre és l'ambient, l'oferta i la proximitat. El que menys, l'accessibilitat i l'aparcament. Ho revela un estudi de mercat de l'Escodi. Europa reconeix la qualitat del pa de pagès afegint-lo a la llista d'indicació geogràfica protegida. A Terrassa hi ha 7 fleques amb uns 20 punts de venda que ja disposen del distintiu. De l'11 al 15 de març se celebra a Terrassa la novena edició del Base Film Festival, el festival d'òperes primes de l'ESCAC. S'han organitzat masterclass i conferències i pel·lícules gratuïtes i obertes al públic. Des de principis d'any s'està treballant en l'elaboració d'un nou pla que ha de regir la mobilitat de la ciutat en els propers set anys. A més de revisar el pla de mobilitat, s'actualitzaran els de millora de la qualitat de l'aire i de la contaminació acústica. Ja han passat més de 10 anys des que Terrassa va elaborar l'últim pla de mobilitat. En una dècada, la ciutat ha experimentat importants canvis, siguin demogràfics, econòmics i també en la seva fisonomia. Per exemple, el 2002, a Terrassa hi havia 110.000 vehicles. En 10 anys s'hi han sumat 20.000 més que, d'altra banda, es mouen diferent. A principis de segle, la Rambla configurava una de les artèries més importants de la ciutat. Ara està restringit el trànsit privat que s'ha de desviar per Galileu i Arquímedes. Els últims anys, l'Ajuntament ha fet un esforç per reforçar el paper de les rondes exteriors, el transport públic i la bicicleta. En aquest context, el Consistori està elaborant un nou pla de mobilitat que ha de ser útil fins al 2020. Des de principis d'any, ja està treballant un equip tècnic que ha de presentar les conclusions a l'estiu. Jo penso que l'objectiu final que ens hem de marcar és això, no? tenir una ciutat cada vegada més sostenible, més eficient, eh, amb més seguretat, que hi pugui viure tranquil·la la gent. No? Per tant, eh, penso que, que els objectius finals s'han d'anar aconseguint en funció de la ciutat que és viva, doncs, marcant-nos diferents, diferents actuacions. La revisió del pla de mobilitat es farà a la vegada amb la revisió del pla de la millora de la qualitat de l'aire i el de la millora de la contaminació acústica. Penso que un pla sol, sense anar lligats amb els altres, el no el dota d'aquesta coherència que ha de tenir tot plegat. No? Per tant, la revisió, com que té diferents impactes, sí. penso que la, es fa primer la diagnosi d'això i tota l'hora s'haurà de fer la revisió global de tots aquests plans i la redacció d'aquest de la millora de la qualitat de l'aire. A la tardor s'iniciarà la redacció del nou pla de mobilitat amb participació ciutadana des de la taula de la mobilitat i les xarxes socials. Per saber com es mourà Terrassa en el futur, caldrà tenir en compte el rol del quart cinturó com a ronda nord de la ciutat i el que ha de ser el metro de Terrassa. Precisament, el proper 11 de març hi haurà una reunió entre veïns, Ajuntament i Generalitat per saber en quin punt es troben les obres dels ferrocarrils. Els clients de les botigues del centre de Terrassa valoren molt positivament l'ambient, l'oferta i la proximitat, però en critiquen l'accessibilitat i l'aparcament. Així es desprèn d'un estudi elaborat per alumnes de l'Escola de Comerç, l'Escodi. Han analitzat quin és el perfil de client habitual, per què compra el centre i quins establiments són els més coneguts. El perfil de vianant que passeja per les botigues de Terrassa Centre és el d'una dona de 40 anys que resideix a Terrassa i va per la tarda, es desplaça a peu i va acompanyada per familiars i amics. Ho diu un estudi elaborat per estudiants de l'Escodi que fa una anàlisi de mercat d'aquesta zona de la ciutat. Segons aquest estudi, la franja d'edat majoritària de clients està entre els 15 i els 30 anys, seguida de la compresa entre els 31 i els 45. A més distància, queden els de més de 46 anys i els de més de 60. Una dada rellevant és que, si bé és cert que cada vegada hi ha més clients que venen d'altres poblacions de la comarca, els de Terrassa segueixen sent una àmplia majoria, tres quartes parts, i d'aquests, més de la meitat són del mateix centre. El que més valoren els clients és l'ambient, l'oferta i la proximitat, el que menys, l'accessibilitat i l'aparcament. Aquesta preocupació l'ha traslladada a la presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, a l'alcalde Jordi Ballart. Una altra cosa que es detecta és la mala senyalització dels aparcaments, però d'això doncs n'hem fet esment a l'Ajuntament, hem parlat amb l'alcalde que avui hem fet un cafè tertúlia i ell ens ha dit que això se solucionarà, que la gent quan ve a Terrassa ha de poder accedir al centre sense haver de pensar que això hi és un problema perquè no ho trobarà, i sobretot en els aparcaments. Un altre aspecte que també es vol millorar és el de l'oci. Per això, totes les campanyes que fem des de Terrassa Centre intentem que siguin accions al carrer perquè la gent es distregui, eh, com el Nadal, doncs, que passava moltes coses, totes aquelles coses que no hi som, l'associació intenta, intenta suplir-les. Aquest any tenim un programa d'activitats molt extens, que volem fer coses cada mes i ser al carrer, precisament doncs, perquè la gent aquesta mancança li trobi amb el que nosaltres li oferim. Les botigues més conegudes pels joves són cadenes com Zara, Kiema i Bershka, pels més grans, Casa Beristo, Milar Paloma i El Mercat. Més d'un 95% dels clients assegura estar satisfet amb Terrassa Centre. La presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, també ha fet una valoració de les rebaixes d'hivern que van començar el 8 de gener i es van acabar ahir mateix. Costa en fa una lectura positiva, tot i que aquest any hi ha hagut alguna dificultat, com per exemple un carnestoltes molt enganxat al en Nadal. Sí que el mes de febrer ha sigut un mes molt fluix, aquest, aquest any també és raro perquè doncs, així que es va acabar Nadal ja va venir carnestoltes i la gent ja estava per altres coses, però el canvi aquesta última setmana de febrer i primera de març, que la gent doncs, se suposa que ha cobrat, s'han augmentat les ventes i el Forastox va ser un èxit molt superior al Forestocs de l'any passat. O sigui que si bé hi va haver un retrocés, jo crec que una mica ho hem suplert amb aquest Forastox. El Consell de la Formació Professional es va reunir a la tarda per fer balanç d'aquest curs i planificar el vinent. Aquest any s'han incrementat el nombre d'ajudes per fer pràctiques a l'estranger. Aquest any s'atorgaran 18 beques a alumnes de formació professional per fer pràctiques en empreses dels 10 països de la Unió Europea que formen part de la xarxa Leonardo. Això representa que 16 alumnes més que l'any passat podran treballar amb una estada de dos mesos en empreses a l'estranger. Així ho preveu el pla de treball per aquest any del Consell de la Formació Professional que aquest dimecres ha celebrat a Foment el seu plenari anual. Com potencien i com estem potenciant doncs, aquestes pràctiques, aquesta mobilitat eh, dels alumnes que estan fent cicles formatius de grau de grau superior a l'estranger. No? Per tant, des d'aquesta perspectiva i conjuntament amb la Cambra, amb la Cambra de Comerç, doncs, eh, reforçant a través d'un programa europeu doncs, un, un seguit de beques perquè puguin anar a fer pràctiques i una mica contrastar el seu aprenentatge aquí amb un nivell molt més enllà de les nostres pròpies fronteres. A la xarxa Leonardo hi ha representades 13 institucions de 10 països diferents, amb una cartera de 120 empreses disposades a acollir alumnes en pràctiques. Aquests negocis s'hi sumen 74 empreses catalanes que aquest curs tenen alumnes treballant per completar la seva formació. D'altra banda, l'informe anual del Consell diu que en els últims 10 anys a Terrassa i coincidint amb el desè aniversari de l'organisme, el nombre de matriculacions de la formació professional ha augmentat en un 75%. L'increment d'aquest curs ha estat d'un 17% per a una oferta que ha tingut 3 cicles formatius més. Airbus ha escollit un projecte de cinc estudiants d'aeronàutica del campus de l'UPC de Terrassa. És l'únic prototip català seleccionat pel concurs de la companyia on competeixen les millors idees per al futur de l'aviació. Els joves han creat una aeronau per fer trajectes entre ciutats costaneres són el Sergio Sarrias, la Marta Puigbí i el terrassenc David Rivera, que junt amb tres estudiants més d'enginyeria aeronàutica de l'UPC han fet un projecte d'explotació d'una aeronau per trajectes entre ciutats costaneres, seleccionat entre 600 idees de negoci per a l'aviació. L'operativitat de l'aeronau Wickcraft entra en competència directa amb ferris i avions perquè amb només 20 tones de pes i una capacitat per a 70 passatgers pot fer trajectes de fins a 800 quilòmetres amb la meitat de combustible d'un avió i una millor confortabilitat que no pas als ferris. En quant als ferris, el que oferim és un, el, mateix trajecte, però d'una forma molt més ràpida. Al un avió que vola per sobre de l'aigua, no hi ha arrossegament, arrossegament la velocitat és, és molt superior a la del ferri, per tant aquest és el nostre principal avantatge. En quant als avions el que oferim és un temps d'embarcament molt més curt i a part el fet d'operar els ports en lloc d'aeroports que acostumen a estar més allunyats dels centres de les ciutats ens dona aquest, aquest plus de temps que, que ens fa ser més competitius. Vam veure que tant els ferris com els avions tenien vacances en aquest sentit per començar en el temps de pre-vol i de post-vol. Uh, tots quan hem d'anar a agafar un avió hem d'anar dues hores abans a l'aeroport, tots els processos d'embarcament, les cues, la facturació, els processos de seguretat... Tot això en el Wickcrafts és molt més senzill. De fet, hem calculat que el temps entre que una persona arriba al port fins que ja embarca i surt amb el Wickcrafts ha de ser de, com a màxim, 30 minuts. El Wickcraft aprofita l'anomenat efecte sol, un fenomen per al qual el vehicle s'aguanta millor i redueix la resistència quan és a prop de terra o de l'aigua. Aquest sistema permet un transport més ràpid, segur, econòmic i respectuós amb el medi ambient perquè també respecta l'ecosistema del mar. En 60 rutes de tot el món, 500.000 persones utilitzen cada setmana un ferri o un avió per trajectes curts entre ciutats o illes, un mercat potencial de 38 milions d'euros. El Wickcraft és l'únic projecte seleccionat d'estudiants catalans per al concurs d'Airbus Fly i Horai 2013, on competeixen les millors idees pel futur de l'aviació. Alumnes de cinquè de primària de l'Escola Cultura Pràctica han formalitzat aquesta tarda una sol·licitud d'un microcrèdit a l'oficina que Catalunya Caixa té al carrer Sant Pere. Aquest tràmit forma part del projecte pedagògic Emprendre a la meva escola, que impulsen conjuntament la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Terrassa i l'Escola Cultura Pràctica. Els alumnes han creat una cooperativa i han dissenyat un prototip dels productes que volen comercialitzar pròximament. Per al seu finançament han demanat un microcrèdit de 150 euros. Sí. Les comunitats de veïns tenen la possibilitat de deixar la gestió de les seves finques en mans de la Cambra de la Propietat Urbana de Terrassa. Des d'aquesta setmana l'entitat, amb una trajectòria gairebé centenària, ofereix aquest nou servei. La Cambra de la Propietat Urbana de Terrassa i Comarca ja administra comunitats. Des del passat dilluns, el nou local situat al número 1 del carrer Vázquez de Mella està obert al públic. Es va adquirir al desembre i des de llavors fins ara s'ha adequat i moblat i s'han contractat 3 persones per portar la nova cartera de clients. L'entitat ja oferia un servei d'administració de finques de lloguer i assessora unes 250 comunitats de propietaris que s'autogestionen. Algunes d'elles s'han interessat pel nou servei. A més, segons el secretari de la Cambra, Joan Planes, hi ha també interès entre els propietaris que en els darrers mesos han tingut problemes amb els seus antics administradors. I és que una trajectòria gairebé centenària aporta, diu, seguretat. La gent sap que som, donem un bon servei i, a part de l'eficiència en el servei, donem seguretat. I bé, aquest és un, un concepte que avui en dia es valora bastant. Planes afegeix que Terrassa té bons administradors de finques, els clàssics, tot i que en els darrers mesos hagin aparegut algunes ovelles negres. En referència a Jordi La Piedra, de Finques La Piedra, i Màrius Estivill, d'Immo Group. Els dos gerents han estat inhabilitats pel Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona. Planes alerta també de l'aparició de suposats professionals que treballen rebentant preus. Aconseguir una cartera d'una cinquantena de comunitats en dos anys o unes 300 en cinc seria tot un èxit, diu. Es faran pressupostos a mida de cada finca. Segons planes, la quota està situada a la franja mitjana. Així, si la comunitat té 20 pisos, 20 places d'aparcament i un ascensor, cada propietari podria pagar uns 7 euros al mes. A més, la cambra diu Planes ofereix cobertura tècnica i jurídica i ha fet convenis amb bancs i constructors per garantir la seguretat i la viabilitat de les obres de rehabilitació d'immobles. La inauguració oficial del nou local es farà en els propers dies. Una desena de dones de totes les edats es van trobar ahir al casal de gent gran dels Talers. Ha estat la primera trobada intergeneracional de mares que s'ha celebrat a Terrassa. L'objectiu, intercanviar experiències. Amb l'afirmació que la maternitat dura sempre, una desena de dones ha compartit en una reunió el fet de ser mare, les diferents perspectives que dona l'edat i les experiències personals de tenir fills. És la primera trobada oberta a tot tipus de mares que es fa a Terrassa, en una iniciativa sorgida d'altres trobades de dones centrades en la preparació al par, la lactància o per l'edat de les progenitores. La reunió d'aquest dimecres al Casal Anamoria era oberta a totes les dones que tinguessin en comú haver tingut un o més fills. Per compartir la nostra experiència pròpia. Jo penso que cada mare té una experiència diferent pel que fa a la seva maternitat. I, i ser mare, a vegades, ens quedem amb el ser mare d'un nen. La maternitat dura per sempre. Llavors, per una mare amb un bebè, escoltar una mare que té té un fill que ja en té 50 o que en té 30, és, dona una perspectiva diferent a la, a la teva vivència de maternitat. A la trobada s'ha parlat sobre l'educació dels fills a través del temps o de les experiències particulars del moment del part. Les motivacions per participar d'aquesta trobada són tan diverses com les persones que hi han assistit. Em va dir de nen, de donar, de mamantar bebès, jo, i jo hi han passat de la història, i diu, bueno, però tu parles com a àvia. Doncs pues com a àvia, Evidentment, jo tinc seta, faré 70 anys i tinc vuit nets, i vaig tindre tres filles, i clar, no es pot comparar. Jo ara veig les meves filles de la manera que, que funciona tot, i jo va ser tan diferent. Tengo dos hijos grandes ya, y he plegado ahora de una tienda, como estaba muy enganchada a ella, pues la he hecho de menos y por eso también me, me olvido de las cosas y todo. más solo estoy centrada en la tienda a refrescar un poquito la memoria bueno y, aprende, bueno, y que como se hace uno mayor, pues también es bueno de hacer la terapia. La trobada de mares, que repetirà en pròximes ocasions, ha sorgit de l'Associació per l'Alletament Matern amb la col·laboració del Servei de la Gent Gran de l'Ajuntament. La seu de Convergència Democràtica de Catalunya a Terrassa ha acollit aquest dimecres al vespre una xerrada coincidint amb els actes del Dia de la Dona que se celebra demà. L'acte ha comptat amb la participació de la diputada adjunta d'Igualtat i Ciutadania de la Diputació de Barcelona i alcaldessa de Mata de Pere, Mireia Solsona. També hi han pres part les regidores de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa, Montserrat Pleià i Cristina Valverde. Entre d'altres aspectes, Solsona ha fet un repàs a les traves que sovint tenen les dones per ser seleccionades per ocupar un càrrec directiu en una empresa o institució. Un 70% dels nous llocs de treball les creen les L'ONG Global Vision, amb delegació a Terrassa, ha començat una campanya per recaptar finançament per desenvolupar un programa de prevenció de l'ablació a l'Àfrica. Es tracta d'una pràctica estesa en aquest continent que comporta riscos físics i psicològics. L'ablació o la mutilació genital femenina és una pràctica que encara a dia d'avui té lloc a 28 països i afecta 3 milions de nenes. El mes de novembre passat, la ONU va aprovar una resolució en la que exigia als estats membres la seva prohibició. Aquest mes de febrer, la ONG World Vision, que compta amb la delegació espanyola a Terrassa, ha engegat una campanya anomenada Stop Ablación. A través de les xarxes socials, pretén recollir suport i finançament per d'un programa de prevenció a l'Àfrica. L'ablació és una pràctica tradicional i cultural estesa a l'Àfrica central. A Mali, per exemple, el 90% de les nenes són mutilades. Els riscos per qui la pateix són físics i psicològics. La mutilació genital no només afecta la salut de la nena en el moment que li estan practicant, que la nena pot tenir una hemorràgia, pot tenir una infecció i pot acabar morint, sinó que a més a més l'efecte al llarg de la vida. No? Quan la nena té el seu cicle menstrual, sobretot en el moment del part, la, el fet d'haver estat mutilada li pot generar un munt de complicacions i pot acabar fins i tot en la mort i a part hi ha un munt d'altres aspectes menys Cruents, no? com aspectes psicològics, d'anarmiusisme, de, de propensió a de la depressió, que també són vinculats a l'ablació. La, El programa de World Vision contra l'ablació en aquests països passa per una campanya d'informació a les escoles i famílies. També perquè les llevadores encarregades que decideixen deixar de fer aquesta pràctica tinguin altres sortides professionals i no es vegin abocades a l'exclusió social. Treballem també amb les dones que practiquen l'ablació, que són les llevadores, primera, perquè, perquè vegin quins són els efectes reals del que estan fent i decideixin deixar de practicar l'ablació i després donant-los alternatives de feina. No? Els hi donem formació en un ofici i els, els hi facilitem accés a petits microcrèdits perquè puguin començar un altre negoci. Estop Ablación es pot trobar a Twitter i a Facebook. A la campanya s'hi pot col·laborar amb donatius a través de missatges de mòbil. Set fleques de terrassa amb una vintena de punts de venda elaboren pa de pagès amb indicació geogràfica protegida. La Unió Europea va atorgar aquesta distensió fa unes setmanes. El pa es ven en una bossa numerada i les fleques amb certificació disposen d'un rètol oficial. Europa reconeix la qualitat del pa de pagès afegint-lo a la llista d'indicació geogràfica protegida. És la culminació d'un procés que es va iniciar el 2009 quan la Federació Catalana d'Associacions de Gremis de Flaquers va sol·licitar formalment aquesta distinció. És un producte que ens agrada fer-lo i ens agrada que ens l'hagin reconegut doncs, perquè dignifica la nostra professió com a artesà i ens diferencia una miqueta d'altres doncs, tipus de pans que no perquè siguin rodons volen dir que siguin pagesos. A Terrassa hi ha set fleques amb uns 20 punts de venda que ja disposen del distintiu. A tot Catalunya, 170 fleques i 520 botigues. El procés està obert. Tots els artesans que facin el pa, com diu el plec de condicions, pot obtenir-ne la certificació. És a dir, s'ha d'elaborar base de farina, aigua, llevat, sal i massa mare del dia anterior s'ha de massar i deixar reposar un quart d'hora. Després es divideix la massa i es fan les peces, deixant-les reposar 3 hores més. La cocció s'ha de fer amb foc de sol refractari. Cada pa de pagès amb indicació geogràfica protegida es ven en una bossa numerada per tenir-ne un control i les fleques disposen d'un rètol oficial. Una peça de mig quilo val 1,55 cèntims i un pa de quilo 2,35. El pa de pagès es converteix en el 18è article de Catalunya inscrit al Registre de Productes Agrícoles i Alimentaris de Qualitat de la Comissió Europea. També hi figura el formatge i la mantega de l'Alt Urgell i la Cerdanya, l'oli de la Terra Alta, l'arròs del Delta de l'Ebre o la mongeta del Ganxet, per citar-ne només alguns exemples. Terrassa torna a tenir des de fa un any una associació de badminton. El club compta amb 70 jugadors, entre escolars, federats i adults. L'objectiu és estar entre els millors clubs de Catalunya. Després de quatre anys sense badminton a la nostra ciutat, aquesta modalitat olímpica reneix a través de l'associació Badminton Terrassa. Exjugadors d'aquest club el van refundar fa poc més d'un any amb l'objectiu de treure nous practicants i començar a competir. Aquest esport va aparèixer a Terrassa el 1992 a través dels Jocs Esportius Escolars quan Pep Molet va crear l'Escola Municipal de Badminton. No anys més tard es va crear l'associació Badminton Terrassa, un període de creixement i de molta activitat, però de mica en mica el club va anar apagant-se en la marxa de molts jugadors. Als seus 22 anys, Sergio Alonso ha agafat les regnes de l'entitat. I de fet, aquest nou projecte de club de Badminton Terrassa ha nascut a partir d'aquella activitat escolar, ja que el badminton no va acabar mai de morir a Terrassa. Realment sí que hi havia un petit grup de gent, de gent escolar, que entrenava ja dos dies a la setmana. Eren gent molt compromesa, volien millorar, i a partir d'aquí doncs, em vaig començar a moure per tornar al punt del club i donar una oportunitat no només a aquella gent, sinó a qualsevol persona que vulgui fer badminton a Terrassa. Actualment el club compta amb 70 jugadors entre escolars, federats i adults. Els més joves juguen en dues lligues, la del Consell Esportiu i la que organitzen diferents clubs de la província, però també s'ha començat a competir en la tercera i quarta categoria catalana. L'objectiu és arribar a estar entre els millors clubs de Catalunya i l'esquer ha estat el fitxatge de Christian Wittstein. Aquest agarenc de 38 anys va arribar a ser el número 2 del rànquing català en la modalitat d'individual i el número 1 en dobles quan competia per l'Epic Casino. Després de més de 10 anys sense jugar, el Christian és l'important impuls que necessita l'entitat. Llavors, pues, bueno, arrel del, del Badminton Terrassa, que, bueno, que es van posar en contacte amb mi, pues, bueno, m'ho van dir, com que és una cosa que sempre m'ha agradat, si no m'ha deixat mai d'agradar, el que passa és que no havia tingut l'oportunitat de jugar. Clar, ara he vist l'oportunitat, doncs pues, endavant, endavant. Anem provant sensacions i si la cosa va, va bé, doncs pues, mira, ens federem, juguem campionats i a veure fins on arribi. Es calcula que a Espanya hi ha 7.500 jugadors, molt lluny dels 150.000 que ho practiquen a França o de la repercussió que té a Dinamarca, Alemanya, Xina o Malàisia, on es considera un dels esports nacionals. Masterclass, conferències i projeccions configuren el programa de la novena edició del Base Film Festival, que se celebrarà la setmana que ve. Pel Festival d'Òperes Primes, organitzat per l'ESCAC, hi passaran directors com Pau Freixes o Pablo Ortiz i guionistes com Alberto Marini. També hi haurà professionals del muntatge, la producció, el maquillatge i el vestuari. De l'11 al 15 de març es celebra a Terrassa la novena edició del Base Film Festival, el festival d'òperes primes organitzat per l'ESCAC. L'eslògan d'aquest any és Lluita per donar el salt, en referència al pas del curt al llarg en el món del cinema. El certamen segueix una estructura similar a les anyys anteriors, d'una banda, masterclass i conferències adreçades als estudiants de cinema, de l'altra projeccions de pel·lícules obertes a tota la ciutadania. Pel base hi passaran professionals de direcció, guió, muntatge, producció i, fins i tot, maquillatge i vestuari. S'hi podran veure produccions recents com de pelayos i animals, però també una estrena insensibles en col·laboració amb el Festival de Sitges. El certamen comptarà un any més amb les projeccions especials del MECAL i, com a novetat, es projectarà Cabàs, en col·laboració amb Cine Low Cost, i l'òpera prima de David Lynch, en col·laboració amb Fenòmena. A més, aquest any presenten un concurs al millor microcurt de temàtica lèsbica, gai, transsexual i bisexual, dotat amb 200 euros. Es tracta de fer un curtmetratge d'entre un i tres minuts eh, sobre la normalització del, bueno, del gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals i en principi està dirigit pels alumnes de l'escola, tenen fins dijous per realitzar-lo, dijous ho tenen que entregar i divendres ja la deliberació i, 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 bueno, i l'entrega de premi. L'Ajuntament de Terrassa col·labora una vegada més amb el festival. Aquest any aporta 20.000 euros i la sessió del Cinema Catalunya i el Teatre Principal per al passi de les pel·lícules. El festival, com sempre, doncs, té uns principis eh, i uns valors molt clars, la recerca del talent, la creativitat, la cultura, l'intercanvi d'experiències i també la formació com una garantia de futur pels, pels nostres joves i precisament doncs, aquests valors són els que ens fan que des de l'Ajuntament de Terrassa doncs, eh, cada any donem suport a, a la celebració d'aquest certamen a la nostra ciutat. La Cluenda es farà divendres a les 8 del vespre amb la projecció d'Otelo i posteriorment amb una festa a la sala Factoria d'Arts. Ja li han tapat la boca. El teatre amateur creix cada vegada més i està plenament consolidat a la ciutat. Prova d'això és el cicle Escenes Locals, que arriba a la vuitena edició amb 18 representacions. La primera aquest cap de setmana. La companyia La Retallada portarà del de l'escenari dels Salesians, Jesucristo Superestar. El cicle de teatre Escenes Locals 2013 arrenca aquest dissabte 9 de març i s'allargarà fins al 8 de juny a diferents escenaris de la ciutat. Enguany s'arriba a la setena edició del cicle, que inclou 18 obres de companyies de teatre locals. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha parlat precisament del rècord que suposa el nombre de representacions de les escenes locals des que va començar. Per Aguado, això demostra l'activitat teatral viva que hi ha a Terrassa. Això demostra l'activitat teatral que hi ha a la nostra ciutat, la sensibilitat que hi ha per l'art dramàtic des de diferents companyies i diferents col·lectius. No? I, en definitiva, l'objectiu d'aquestes escenes locals és això, que la ciutat visibilitzi el que, el que belluga, aquests, com diem en el programa, aquests cors que que, que bateguen pel món de l'escena. De les 18 obres previstes al cicle de teatre Escenes Locals 2013, totes són d'entrada gratuïta i lliure, a excepció de tres d'elles. Aquest cap de setmana es podrà veure l'obra Jesucristo Superstar a càrrec de la companyia La Retallada, que s'estrena en el cicle. La representació es farà al Teatre dels Salesians de Terrassa. El cost de l'entrada és de 6 euros. La recaptació es destinarà per comprar material escolar i informàtic a l'Escola Roca Lavern de la Maurina. Amb aquesta proposta del cicle de teatre escenes locals posem punt i final a l'informatiu d'avui. Recordin, com sempre, que l'actualitat continua aquí, a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà, a la mateixa hora demà però ja, a Moscar Pericles. Bona nit i que descansin.